Hola, xiques i xics de 6B, com esteu? Com va el confinament? Bé? Esteu ja avorrits d'estar en casa? Bé, jo les meues classes vaig a gravar-les, val? Farem una xicoteta explicació i ja està. Tampoc és massa rotllo. Val? Bé, després, si hi ha algun dubte o el que siga, o bé li pregunteu a David o s'adreceu directament a mi al correu electrònic que us ficaré ara després quan acabi el vídeo. I bé, farem els exercicis que us vaig demanant, jo us explicaré la lliçó, igual que fem en classe, i farem els exercicis. Després jo us passaré les solucions, li les passarà David perquè les facilite als vostres pares i mares, i entre vosaltres i ells sereu els encarregats de corregir-les, val? Vull que sigueu un poc conscients de que ja que s'ho corregiu vosaltres, intenteu no fer trampa, per favor. Val? Doncs bé, ja vam fer les activitats de la lectura, val? Les vam treballar la meitat de classe i l'altra meitat les vam treballar aquests dies passats. I bé, anem a adreçar-se a la pàgina 131 i avui la classe és molt curteta, val? I anem a fer el vocabulari de ciència-ficció i després la definició i treball de les sigles. Val, bé, així com tenim vocabulari de ciència-ficció, teniu extraterrestre, científic, astronauta, robot, val, coet, plat volador, radar, satèl·lit artificial, demés. Val, repassem una miqueta totes aquestes, llegim una miqueta totes aquestes paraules. Si hi ha alguna que no sabem, la busquem al diccionari i demés. Ovalada, quadrada, redona, punxeguda, val? Bé, després, les sigles. Què són les sigles? Quan una paraula és molt llarga, val? Normalment agafem la primera lletra de cada... Si una paraula no, un grup de paraules és molt llarg per definir alguna cosa, com per exemple, l'any que ve anireu a l'institut, que serà IES, val? Pues Institut d'Educació Secundària. La teniu en l'activitat 6 i ja vos la xive jo ara. Val? Aleshores, per no posar Institut d'Educació Secundària Politècnic de Castelló, de no sé què, es fica IES i el nom. O el CIP, que és Centre d'Educació Infantil i Primària, per exemple, CIP El Gregal, Centre d'Educació Infantil i Primària El Gregal. Val? Són per a paraules que sempre són iguals, doncs es posen la primera lletra de cada paraula per a reduir en espai. Val? Bé, hi ha paraules que s'han format a partir de la unió de lletres inicials de diverses paraules. Per exemple, la paraula OVNI, objecte volador no identificat, val? Formada a partir dels inicials de paraules objecte volador no identificat. Aquests tipus de paraules s'anomenen sigles, val? ONG, DNI, UCI, IES, val? Que les tenim baix, de més. Bé, activitats, què anem a fer? Les primeres, vocabulari ciència-ficció, la 1 a la 2, la 4, la 5 i la 6 farem. Del vocabulari, escriu el nom de cada personatge on corresponga, val? Tenim uns espais buits, aquell extraterrestre, científic, astronauta o robot. Estava dissenyat per a recollir informació sobre mar. Doncs buscarem la que més s'acople, val? I la col·locarem. Després, activitat 2. Tria en cada cas a quin aparell es refereix cada un. És la nau dels extraterrestres, que és un coet o un plat volador. Si no sabem el que és un coet i un plat volador, ho busquem al diccionari. Ens envia informació de l'espai, radar o satèl·lit artificial. El mateix, el que no sapiguem, ho busquem al diccionari. Activitat 4. Substituir les paraules subratllades per la sigla que correspon en cada cas. Recordeu, normalment, empresa, municipi de transports, agafem la primera lletra de cada paraula i sabrem quina és. Aquest autobús pertany a... Bé, ho mirem. Escriu en sigles els noms de les instruccions següents. Institut Valencià d'Art Modern. Val? Recordem que només fem referència a les paraules que són substantius. És a dir, en Institut Valencià d'Art Modern, la D apostrofar ixa no té pes, serà la A d'art. Val? A més, ens la posa en majúscula. Ja més fàcil, impossible. I la 6, busca en un diccionari les sigles
en sigles, cada sigla proposada i anoten el significat. La de IES, que és Institut d'Educació Secundària, ja us la dic jo. Les altres les busqueu al diccionari. Si no, al diccionari les podeu buscar en internet i de més. El significat de què és una ONG, bueno, tots sabem el que és una ONG, però què signifiquen les sigles. Bé, en 6è, fem les activitats aquestes, la 1, la 2, la 4, la 5 i la 6. La 3 no cal que la feu. I bé, no copiem els enunciats, únicament copiem les frases sí, en aquest cas que hi ha que posar les frases sí, o la 4, substituir les paraules, doncs copiem l'empresa municipal de transports i les sigles que corresponguen. I en el 5 el mateix, Bé, estic fent un repte cada dia, Aleshores, el repte d'avui que els he llançat als companys de 6A, és les ciutats del món. Vos ho posaré així i demà vos posaré el resultat i vos marcaré un altre repte. Quina d'aquestes ciutats no segueix la mateixa lògica que les altres? Madrid, Roma, Boston, Oslo, Barcelona, Estocolm i Venècia. Són ciutats de països, hi ha que buscar aquestes ciutats de quin país són, i aquest país a quin continent pertany, i treure les nostres conclusions per veure que hi ha alguna de totes aquestes ciutats que queda com un poc fora de lloc. Aleshores, doncs bé, ho buscarem i ja això és més optatiu, però està bé per anar treballant una miqueta a la ment. I bé, doncs això seria tot. Recordeu, pàgina 131, activitat 1, 2, 4, 5 i 6. Vinga, doncs ens veiem el pròxim dia. Adeu!